De fet, vaig entrar a la presó vivint-ho com un alliberament, això sí que recordo, És a dir, entres a la presó i et sembla que has arribat al cel, és a dir, que allò és la glòria. I dius, clar, perquè vens de l'infern, no? I llavors, per tant, jo la primera nit a la presó vaig dormir tranquil i pensant que ja havia passat tot i que sabia que segons com, perquè havia passat altres vegades, podien saltar-se la llei i tornar-te a detenir. És a dir, això de les 72 hores també sabíem que en podíem fer el cas una mica pels assemblers. Ja era davant de l'institut, al costat de l'institut, recordo que des de la finestra mirava el pati de l'institut, on hi anaven germans meus, anaven a classe, jo pensava aviam si els veig. La veritat és que en algun moment de les tortures la tentació de tirar-te al davant de la finestra la tens. Vull dir que hi ha persones d'aquestes que de vegades han fet accions d'aquestes, jo recordo uns presos de l'ETA i els entenc. És a dir, en moments d'aquests, diguem, intensos de tortura i de pressió psicològica et venen ganes de deixar-ho estar tot i de matar-te o de suïcidar-te. Vull dir, per tant, les tentacions de suïcidi, les úniques tentacions de suïcidi que he tingut a la meva vida em devien venir segurament en aquell moment.